El que vull dir és que hi ha el tema aquest de la majoria social. Bé, ara, no, els treballadors que estan treballant en aquest país, en aquests temes, no... Bueno, sobretot concentreu-vos en això. La majoria social que d'un país no és fàcil, la majoria. Els processos d'independència sempre han tingut un component de guerra civil. De guerra civil moltes vegades pacífica. És a dir, de referèndum en últim terme. Un referèndum, però resulta que el 56 vota a favor de la independència i el 44 no. Aquest país és completament independent. Però bé, és un país partit. La unitat del país, la unificació s'ha de fer. Mica a mica, de vegades la independència és el 80%, molt bé, no? Però a vegades no. Per exemple, alguns casos d'aquests últims que han hagut, per exemple, a Montenegro, ja va ser el 56 o el 57%, no? Amb una participació que havia de ser com a mínim, perquè s'ha d'aconseguir la independència, del 60%, i sobre el 60%, un 57 o un 58%, per tant, ja l'altre dia que es va quedar a casa, ja l'altre dia es va votar en contra, no? Per tant, sempre hi ha un punt que després del temps s'ha de mirar d'anar superant, s'ha de fer una política, diguem-ne, de conglomerat, no? Que la gent no ens vagi. Però bé, de tota manera, el que anava, el que es necessita és que hi hagi una resposta social molt important. I això, en el nostre país, que és tan divers, que cada... això no ho repetirà durant una sèrie d'anys, durant 10 anys no es tornarà a repetir les grans migracions que hi ha hagut fins ara, probablement. Alguna n'hi haurà de tota manera, perquè a Bolívia i al Marroc seguirà bastant més malament. Però de tota manera, no repetirà tant, però ara tenim realment molta gent, per qual no t'hi parles d'això, i és com parlar-los de la lluna, no? Que eren ni idea del que passa, no? I quan els diuen que eren una mica parats, no? I l'esforç que s'ha de fer per explicar-ho. Els que votaran contra la independència, però que són de l'època d'en Xifré, és a dir, de la primera meitat del segle XIX, aleshores aquests si voten que no és per altres coses, per altres efectes que han anat adquirint, per altres lligams, altres votaran que no perquè semblaria una cosa molt estranya, i vingut a Espanya, ja dic que Espanya no existeix, no? Però vull dir, a tots els nivells, és molt important que la gent que veu la conveniència de que hi hagi una resposta afirmativa treballi de cara a aconseguir una majoria social. Inclús aquells que poguessin dir, jo mateix que dic, fixeu-vos, jo dic, a mi avui m'ha preguntat un periodista, vostè votaria la independència? Sí, era el referèndum? Sí. Però inclús aquells que diem sí, però que per un sentit de responsabilitat ens preguntem, escolta, i ara tots plegats el portarem al país, no? El portarem al país, perquè ho sabem que això és prou difícil, però ja fem el que puguem, jo que sigui un periodista, i ara soc aquí, no? Ja fem el que podem, però, de fet, hi haurà d'haver, independent d'aquesta direcció que podrem, que bàsicament convé que poc o molt sigui portada pel poble, per associacions, per entitats socials, per les societats, etc., però que poc o molt els principals partits s'hi hauran de comprometre, ja sigui passant primer pel pacte fiscal i després una altra cosa. Si el pacte fiscal és rebutjat, com possible que sigui, doncs bé, caldrà que tothom, nosaltres treballem, però clar, és per la majoria social. Però és una majoria social que no pot ser només de la gent de sempre, vull dir, d'aquells que sempre, avui aquí hi ha molta gent, però jo moltes vegades vaig fer una conferència i veig la gent, però aquests ja n'han sentit 5 o 6 aquí n'hi ha molta però la majoria social. I això no es pot fer només, diguem-ne, amb romanticisme. Per exemple, explicar que nosaltres no podem, resolem aquest tema amb independència o sense, però si no hi ha solució. Amb independència és que no podrem mantenir la nostra sanitat. Podem. Ara hi ha una cosa que nosaltres, el govern de la Generalitat, i fa bé, està retallant el pressupost, que serà el pressupost de contenció, i en canvi surten algunes comunitats autònomes, no aguantarem el pressupost. I què passa aquí? Primer no crec que l'augmentin, No crec que l'augmentin. Veurem el que passa després de les eleccions d'Andalusia amb el mateix PP, no? Perquè ara han de fer el paperot amb certs aspectes, no? Però veurem què passa. Però vull dir, és
evident que nosaltres no podem fer l'estat que volem si no tenim un radical canvi en el pacte que rebem d'Espanya o si no aconseguim la independència. Bé, escolteu, és tard. I clar, vostè s'ha d'anar a dedicar a buscar gent. No.